Yes, this is original Ital Vital Natural Style. I Kodul in a the wicked wicked combination. Yes! Sonido revolucionario! Ei, us animo a que voteu els Kodul, els premis d'Enderrock que han estat seleccionats. Si voleu posar el vostre granet de sorra, ells estaran encantats. Ritme frenètic per un somriure que brolla ganes de viure. Projectes que s'han... Dels grups seleccionats, realment els Kodul per mi són el grup revelació, així que entreu, els voteu, que per ells és molt important i no costa res. Les línies del teu futur. Kodul, m'han deixat absolutament espaterrat, perquè per diverses raons. Vaja, però la primera, diguéssim, perquè per la seva força i la seva energia que transmeten amb les seves cançons. La segona, evidentment, per la seva joventut, perquè són un pilot de gent jove. I la tercera, que va lligada, és que diuen les seves cançons diuen moltes i moltes coses que valen molt la pena de seguir. I n'hi ha una quarta que em toca de prop, que és precisament la seva ubicació geogràfica. Això de ser gent del Bages i que diuen tantes coses i que les diuen tan ben fetes, escolta, això és fantàstic. Al Bages no estem per tonteries. Quan ens hi posem, és que ho tenim clar. Bueno, jo voto pels Kodul perquè combatius, festeros, joves, foteu cara de bona gent i a més conec una mica el Rati i és tan maco que un vot per vosaltres. Salut, endavant. Trobar el sentit de continuar, saber que tens gent al costat amb qui pots comptar. Ritme frenètic per un somriure que brolla ganes de viure, projectes que s'han perdut. Us convido a tots a que recolzeu la música que es fa al Bages. Música.